Hola, nosaltres som la Marina i la Maria i en aquest vídeo us informarem sobre l'exposició que es pot trobar al Museu d'Història de Catalunya amb el nom de Flama de la Frontera. Aquesta consta de 6 àmbits diferents que expliquen com va viure Catalunya i la resta del món la Primera Guerra Mundial. En el primer àmbit, que es diu Abans de la Guerra, es pot trobar informació sobre el que passava al món abans que esclatés el conflicte i també els seus motius. Per exemple, es pot observar una foto de la Guerra de Melilla i alguns suplements de l'època. En el segon àmbit, la guerra i la neutralitat, es relaten els detonants del conflicte, com l'assassinat de Sarajevo, el seu inici i també com va canviar la neutralitat oficial espanyola al llarg del temps. A més, es poden veure alguns objectes exposats, com ara una casaca o una llançadora de fusta. Destaca també l'impacte econòmic i social que la guerra va tenir a Catalunya. El tèxtil i el sector agrícola va viure anys de creixement espectacular, mentre que indústries com la del vi i el suro en van resultar durament perjudiciades. El tercer àmbit, amb el nom de Guerra de Trinxeres i Guerra de Posicions, explica els dos tipus de guerra i també les diferents batalles que va haver-hi. Del Marne, de Verdun i del Somme, entre d'altres. També es pot trobar informació sobre el periodisme a Catalunya. Per exemple, alguns diaris, com La Vanguardia, i corresponsals de l'època, com Enrique Domínguez Rodiño. I també alguns objectes, uns binoculars amb la seva funda, un casc militar, una estelada... En el quart àmbit, del tombant a l'armistici, es detalla l'entrada dels Estats Units a la Primera Guerra Mundial, el principi de la fi del conflicte, la literatura i l'art d'aquella època, la grip espanyola i també alguns canvis de nomenclàtor que va haver-hi a Catalunya. Destaca la feina que va fer Woodrow Wilson en crear la Societat de Nacions i els seus 14 punts. En el penúltim àmbit, que té el nom de la postguerra i les memòries de guerra, es recorda el final de les batalles, els voluntaris catalans que van anar a lluitar i com van ser homenatjats. També s'hi poden veure algunes revistes antigues exposades. I per últim, el sisè àmbit, que es diu El Museo de Guerra, 100 anys després. Aquesta part de l'exposició permet reviure als visitants una exposició que va néixer en plena guerra al Museo de Guerra del Tibidabo. Allà s'hi reproduïen elements bèl·lics, des d'unes trinxeres fins que un canó alemany, un telègraf i un hospital, basats tots ells en el conflicte europeu. Esperem que us hagi agradat.